Bé, aquesta s'ha avançat. Aquesta sembla que sigui el Barça, perquè és molt el Perú. Ja que ha sortit ho expliquem una mica. O sigui, això heràldicament no s'explica. En principi, el vermell i el blau heràldicament són incompatibles. O sigui, l'escut del Barça no el va fer un heraldista, perquè són dos colors que no són compatibles. Nosaltres creiem que són retocs. Són retocs, o sigui, en alguns mapes es té això i es retoquen per fer oblidar que això eren els pals de la bandera catalana. Per què ho diem? Perquè en alguns es veu el senyal del retoc. Per exemple, ara haurem d'anar enrere, a veure si això si tornem aquí, mireu això. En un mapa mundi de Visconti Maggiolo, un italià del 1516, que no es defineix, però aquí a Amèrica veieu aquesta mena d'escut. És una mena d'escut que té la creu de Borgonya, clarament, i aquí sota 4 barres que aquí semblen blaves, perquè de fet estan pintades de blau. Però si ho mirem de més a prop, què veiem? Ho distingiu? Sí. Està retocat. Per tant, el blau aquest que no s'explica, que fins i tot jo he buscat una pàgina en aquestes pàgines de la història de banderes d'Espanya, del Ministeri, tot això, i he trobat una bandera que ells ho veuen, perquè ho han mirat portulanos d'aquests. Bandera que aparece en algunos portulanos. El azul seguramente debía representar el mar. No se la explican. Y digo, el azul del mar. Però no tenen ni idea de per què. O sigui, hi ha banderes que és això, que són els 4 pals, 2 dels pals estan pintats de blau i els altres 2 de vermell. I no saben, ells mateixos no saben per què els pals són de color blau. Tornem d'això que estàvem amb els italians, tornem amb aquestes dones. Aquest és un mapa francès, no m'ho he deixat per als francesos, Nicolas Deslier, la terra del Perú, amb 4 barres. I he vist el revés, el Pacífic és el de la dreta i el Carib, i el Panamà, Venezuela, i el Brasil. Aquest l'he posat perquè veieu que la títol era les banderes a Amèrica, però esclar, això és molt més ampli. Resulta que no només a Amèrica. Això és un mapa d'un altre portuguès, Fernando Bartolado, de la zona, això és el Siam, això és la costa més o menys d'Indonèsia, i també trobem aquestes banderes. No només és Amèrica, sinó en llocs de teòrica conquesta espanyola en la zona propera a les Filipines i tot això, que és passeig. També trobem mapes portuguesos, perquè ells també van estar aquí. Teòricament Magallanes va vendre el producte de fer la volta al món al Carles, i que ell coneixia on estaven situades les illes de les espècies, perquè hi havia estat. També tenim un exemple. Això és del mateix autor. Són ales, pensat que això són el que nosaltres entendríem com un ales. Hi ha diversos mapes. Això és l'estret de Magallanes. Fixeu-vos en quina plegada està pintat. El riu de Plata, l'Argentina, amb les com ho diria, les imperfeccions de l'època. La
cartografia encara no havia... Els territoris no estaven prou explorats com per tenir una visió detallada de cada zona del planeta. I ara us volem presentar la joia de la corona, que la joia de la corona és Domingos Teixeira, que és aquest mapa que tenim, que ens ha molestat en fer perquè us el vulgueu portar a casa. Clar, fins ara hem dit els escuts són Castella i Aragó, i en algun cas sí que hem vist en algun territori simplement les 4 barres. Doncs aquest mapa ja no hi ha els castells. Què representa aquest mapa? Aquest mapa és important. Aquest mapa és un mapa que els de la Universitat de Barcelona tenen un projecte cartogràfic en què inventaria tota una sèrie de mapes antics i el tenen catalogat, però no s'han fixat en això, simplement diuen el mundo des del punto de vista de los portugueses. Això a la Universitat de Barcelona. El mundo des del punto de vista de los portugueses. Han sigut incapaços de veure que això té algunes incongruències amb el que els han explicat, amb el que ells mateixos potser no, potser ho han vist perfectament, però aquest mapa què representa? Aquest mapa és la visió del món en el segle XVI segons una de les 2 grans potències del moment. És el mapa que representa la partició del món entre Portugal, que era una de les grans potències, i l'altra gran potència que era Castella o Espanya. Perfecte. Aquesta és la línia de Tordesillas, el famós tractat pel qual Espanya i Portugal es repartien el món. Perfecte. Aquí tenim, si ho poguéssim veure més claredat, són escuts portuguesos. Perquè d'aquesta banda a l'Àfrica i aquesta banda d'aquí era per Portugal, cosa que l'imperi portuguès que va subsistir fins al segle XX encara té testimonis d'això, tenia els Angola, Moçambique, les possessions portugueses de la Índia, i d'aquesta banda que aquí era el món que pertanyia a Espanya o Castella. Què passa? Quin problema hi ha aquí? Que no veiem per enlloc ni castells ni lleons. Veiem escuts barrats. N'hi ha uns que són en línies horitzontals i altres verticals. No sabem per què la diferència. Per exemple, sabem que els comtes d'Empúries, que són gent que segurament estaven relacionats també amb la color, tenien aquests escuts. El comtat d'Empúries té l'escut català però horitzontal. Aquí teniu aquest mapa que a nosaltres ens obre moltes qüestions, unes qüestions que encara no tenim resposta, que ens agradaria que l'acadèmia s'hi fiqués i respongués això, perquè això és una incongruència, no una, centenars d'incongruències, de les quals aquí només us exposem una part. D'acord. Ara, anem a veure. Hauríem d'obrir una altra. He perdut el recull. Molt bé. Ja per acabar,
a part de tots aquests mapes, ara obrirem un torn de preguntes, vull dir, això és... A part d'això,